Donarem inici doncs en aquesta jornada sobre biblioteca pública especialitzada. Gràcies a tots, a totes per ser aquí. Li passo la paraula al senyor Xavier Hernández Moreno, director del Centre d'Estudis Jurídics i Formació. Gràcies per acollir-nos, entre altres coses. Tens la paraula. Gràcies. Bon dia a totes i a tots. Moltes gràcies, conseller, per la teva presència aquí a casa nostra, que és casa teva, com t'he dit en el moment de rebre a la sortida del cotxe. Jo personalment i el Centre d'Estudis i el Departament de Justícia s'honora en la teva presència. Ens honora també l'acollir aquesta jornada, que per nosaltres, i m'imagino que per totes i tots vosaltres, és una jornada important. Per nosaltres, la biblioteca especialitzada del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada té una importància molt forta. Per tant, una benvinguda molt especial i unes gràcies també molt especials per la vostra presència entre nosaltres. Gràcies, com és lògic, a aquells que juntament amb nosaltres s'han mullat més en l'organització d'aquesta jornada i permeteu-me que citi noms concrets. A part de l'honorable conseller al qual he fet referència, a la Carme Fenoll, que és la cap del Servei de Biblioteques de la Generalitat de Catalunya, a la senyora Gemma Serra, que és la responsable de la Biblioteca del Departament de Territori i Sostenibilitat i coordinadora de la Comissió de Biblioteques Especialitzades de la Generalitat, a la senyora Glòria Pérez Salmerón, que és la presidenta de la Federació Espanyola de Societats d'Arxivística, Biblioteconomia, Documentació i Museística, i a la senyora Elna Cano, segurament no pronuncio bé el seu nom, que és especialista en informació i la cap de l'equip de l'oficina del primer ministre de Finlàndia. Welcome to Catalonia, welcome to Legal Study Center. I disculpeu que aprofito també aquesta avinentesa per expressar un reconeixement molt especial. Ara, al baixar l'escala, el conseller, tan amable com sempre, em preguntava com us va? I jo em permetia dir-li, escolta, molt bé, conseller. Entre altres coses, i aquesta feina en concret, a mi m'il·lusiona d'una forma molt especial, perquè soc un home que té molts anys en el món de l'educació i de la formació, compto amb la grandíssima sort de tenir un equip excepcional. I aquest equip excepcional també és el de la biblioteca. Estan fent coses interessantíssimes que tenen una projecció molt important en l'àmbit que és el nostre àmbit, l'àmbit de la justícia i d'una forma molt especial de la justícia penal, l'àmbit del dret civil de Catalunya, que ens és importantíssim des d'un punt de vista que forma part d'una de les columnes essencials de la nostra identitat com a poble i com a nació, i tot allò que fa referència a la penologia, a la ciència penitenciària, a la criminologia i a les ciències socials en general orientades al món de l'execució penal del menor i de l'adult i orientades, per tant, a lo que és la rehabilitació, reeducació i reinserció social d'aquelles persones joves o adults que han tingut la mala pata, si em permeteu l'expressió casolana, de caure en el fet de ser autors d'un delicte. Tenim un equip molt petit, que ho fa molt bé, i per tant permeteu-me que ara, de forma pública, davant de tots vosaltres, citi els seus noms com un reconeixement especial del director a la magnífica feina que fan cada dia. Una, la seva responsable, la seva cap, que és la Montse García. Avui no ens acompanya perquè fa, suposo que no incompleix la llei de protecció de dades, va ser mare fa un temps i encara està de baixa, però continua sent l'ànima de la biblioteca. Provisionalment, en aquest parèntesi, l'està substituint una persona excel·lent, que és l'Eulàlia Barrosa, i que s'ha integrat com una més, fet de cap i sense trencar allò que era essencial del que hi havia. Per tant, amb un respecte immens a tot allò que s'ha trobat, sense perjudici d'integrar-se i treballar-hi. A la Gemma Aguilera, que és la tècnica que de sempre està. A la Samaica, que intervindrà després, la Samaica Garrido, i que és també una especialista, una documentalista de la biblioteca. I a l'Alba Céspedes, que és la becària que tenim en sort de tenir amb nosaltres. Aquest agraïment al meu personal, sense dir noms i cognoms, perquè malauradament no tinc la llista i seria molt llarga, és per totes i tots vosaltres i aquells que no han pogut venir o que no han tingut l'ocasió o el desig de venir,
i que treballeu cada dia a les biblioteques especialitzades de la Generalitat. Un agraïment per la magnífica feina que feu i també un reconeixement especial, perquè ara ho comentàvem una mica de passada mentre esperàvem el conseller, de que els nous temps, en tot el que és l'eclosió intempestiva i positiva de les tecnologies de la informació i la comunicació, us plantegen nous reptes, que és evident que són noves oportunitats, però que és també que d'alguna manera toquen el fons essencial del com, no del què, perquè el què de la biblioteca especialitzada, això és inamovible, és el aportar una documentació valorosíssima per un col·lectiu de professionals o un col·lectiu d'intel·lectuals o un col·lectiu de persones interessades. El què no canvia, però el com s'està revolucionant i això que comporta oportunitats comporta també reptes i de vegades, mi millor, tremolo de cames. Teniu amb el Centre d'Estudis i amb el Xavier Hernández la meva abraçada, el meu reconeixement i la meva gratitud per ser-hi aquí i escollir aquesta casa per aquesta jornada. Gràcies, gràcies, conseller. Gràcies, Xavier, per les teves amables i sempre amables i intel·ligents paraules. Ben segur que els teus desitjos marcaran una mica el conjunt de la jornada i l'altre component que hi has expressat, que és la bona feina de la gent amb la que tu treballes, que és, d'altra banda, la característica de la major part dels centres, en aquest cas bibliotecaris del govern, de la Generalitat, del conjunt de les institucions del país. Gràcies, doncs. Gràcies també per acollir-nos en aquesta casa. Li passo doncs la paraula a Carme Fenoll, cap del Servei de Biblioteques de la Generalitat de Catalunya. Molt bon dia, honorable conseller, director general Joan Pluma, de Patrimoni, Arxius, Biblioteques i Museus. També vull donar doncs, les gràcies per la seva acollida al senyor Xavier Hernández. Amb aquestes bones paraules ja abans també em feia doncs, arribar les seves bones paraules de l'equip de la biblioteca especialitzada que tenim en el centre que ens acull. Moltíssimes gràcies doncs, per donar aquest exemple i aquesta bona entrada en aquesta primera jornada de les biblioteques especialitzades. Vull donar doncs, també la benvinguda i sobretot les gràcies, deixar molt clar que aquesta jornada s'ha organitzat gràcies a una comissió de biblioteques especialitzades encapçalada o coordinada per la Gemma Serra, que ens acompanya aquí a primera fila, responsable de la Biblioteca del Departament de Territori i Sostenibilitat. També com a coordinadora, diguéssim, jo crec que està fent molt bona feina, ens impulsa a tots doncs, a posar les pautes i a marcar un pas, diguéssim, més avançat en tots els temes que avui en aquesta jornada tocarem. També vull donar una benvinguda especial a la senyora Elina Cajo, de l'oficina del primer ministre. Sap perfectament que el seu país és un mirall per nosaltres, un referent. Tenim tots moltíssimes ganes d'obrir aquestes jornades amb vostè i aprendre d'aquesta bona pràctica. També comentar-vos que el mes de juliol esperem rebre també la presència del director de la nova biblioteca de Helsinki, per tant doncs, també aprendre en les biblioteques públiques de bones pràctiques que també s'estan duent a terme. La presentarà i l'acompanyarà a la taula la senyora Glòria Pérez Salmerón, que també ens acompanya aquí a primera fila i a la que des d'aquí li desitgem, bueno, parlo en plural perquè estic segura que tots vosaltres m'acompanyeu en el sentiment doncs, els millors desitjos en aquesta aposta per la presidència de la IFLA. El dimecres vinent esperem, tenim tots els dits creuats perquè ens doni la bona notícia final i puguem tenir-la doncs, sentir-nos encara més orgullosos d'ella com a presidenta de l'IFLA. I sobretot doncs, a tots vosaltres, un centenar, li comentava el conseller, que és que em sembla que ho hem clavat, em sembla que som 100 persones aquí, 100 bibliotecaris, 100 persones entusiastes de la seva feina que ens acompanyeu en aquest any de les biblioteques. Em sembla que alguns de vosaltres doncs, ens vau acompanyar també el 20 de febrer quan el molt honorable president i l'honorable conseller doncs, van disposar doncs, aquesta
posada, presentació de l'any de les biblioteques, aquesta efemèride que ens està relligant totes les oportunitats de presència i de discurs a nivell de sistema bibliotecari durant tot aquest 2015. Sabeu, sou conscients que l'any neix de l'efemèride de la celebració del centenari de la creació de les quatre primeres biblioteques públiques, dels projectes de creació de les quatre primeres biblioteques públiques per part de la Mancomunitat. I el doble objectiu d'aquest centenari és, diguéssim, el que ens motiva a celebrar expressions com les d'avui. D'una banda, donar a conèixer la història de les biblioteques, la història centenària, amb molts d'alt i baixos, però pensem que potent i reeixida, com ho demostraven ara mateix les paraules del senyor Hernández, i sobretot perquè ens serveixin de reflexió, de posada, de presa d'un discurs, d'una aposta per al que hem de ser les biblioteques avui i sobretot demà. No? Prendre consciència que necessitem un model que entengui que hem de ser cada vegada més eficients i per tant una jornada com la d'avui posa de relleu en els temes que anirem tocant la necessitat de crear conjuncions, catàlegs únics, compres unificades, treball conjunt interdepartamental i en aquest sentit també aprendrem del bon model finlandès perquè em sembla que recull moltes de les esperances o de les inquietuds que durant aquests tres anys que he tingut la sort de mantenir una interlocució amb vosaltres he anat sentint i per tant ens servirà d'inspiració de ben segur. Durant el dia d'avui parlarem de molts temes que heu treballat els diferents membres de la Comissió de Biblioteques Especialitzades, formades per molts departaments de la Generalitat, i clourà amb l'Assemblea, on esperem des de l'equip del Servei de Biblioteques, del qual també vull aprofitar per donar les gràcies perquè estic segura que des d'aquí ens en portarem deures i seran el meu equip, sobretot la secció de serveis digitals, els que haurà d'entomar un pes fort en la consecució d'aquests objectius. Ens en portarem deures i esperem poder anar travant entre tots un bon camí. No vull allargar-me més, us dono les gràcies i dono la paraula a l'honorable conseller Mascarell. Bé, moltíssimes gràcies, Carme. I Xavier, moltíssimes gràcies per acollir-nos, tal com et deia, saludar el director general aquí present, Gemma Serra, per aquesta iniciativa, Glòria Pérez, presidenta de la Federació Espanyola, i com no, a Elina Cao, que ens està escoltant, a més veig que amb traducció, per tant, moltíssimes gràcies per ser aquí i per posar a la nostra disposició la vostra experiència tan positiva i lluïda amb àmbits tan especialment importants com nosaltres, com són el bibliotecari, però també l'educatiu i també el cultural, coses que us preocupen, que ens preocupen a nosaltres, i que tenen amb la vostra experiència un referent que per nosaltres té moltíssima utilitat. Per tant, moltíssimes gràcies per aquesta acció positiva de govern, positiva per àmbits tan sensibles com són l'educació, la cultura i concretament el món bibliotecari. Gràcies per acompanyar-nos. Bé, jo el que puc fer bàsicament, o el que he de fer bàsicament, és agrair-vos la iniciativa. Tal com deia la Carme, vàrem configurar la idea de dedicar un any a les biblioteques per celebrar una cosa i per incitar-nos a millorar-ne algunes altres. Celebrar l'experiència de 100 anys. És un número rodó, el de 100 anys, que té alguna petita trampeta a la que ara em referiré. Però des del punt de vista del centenari, sí, el que representa és posar en valor allò que una generació d'homes i dones del nostre país amb molt poques eines de govern van decidir fa 100 anys, que és que el sistema bibliotecari era molt important per la cultura, per la formació, per la sociabilitat, per la vida cívica d'un país. Una decisió no intranscendent, amb poques eines governamentals, però en canvi amb molta voluntat. És una generació a la que li devem haver decidit que les biblioteques eren importants i haver fet
una mirada sobre què és el que estava succeint a nivell internacional i doncs, van decidir que hi havia uns models emergents positius o uns models ja experimentats positius que eren els que teníem que copiar. I al costat de coses tan importants com fer possible un sistema elèctric per al conjunt del país o un sistema de formació professional per al conjunt del país o un sistema de carreteres que relligués doncs, allò que encara no havia sortit en termes de comunicació de l'edat, de les edats mitjanes, oi? Al costat d'aquestes coses tan importants van decidir posar una altra cosa importantíssima que era justament crear un bon sistema bibliotecari. Aquesta idea revolucionària a Catalunya només té 100 anys i és d'aquella generació dels anys 10 del segle passat, ara fa 100 anys. Van decidir fer un sistema bibliotecari modern, copiat més o menys del sistema anglosaxó i van decidir posar en marxa l'any 14, l'any 15 doncs, dues coses, un sistema bibliotecari i un sistema de formació de professionals, bàsicament de bibliotecàries en femení, em sembla que fins als anys 70 així va ser, en femení, amb algunes regles a més que quan les vas coneixent dius carai, que complicat que era això de, fer, de ser bibliotecari i gairebé dedicar, bé, ara aquests dies que es parla molt de monges i política, diguem-ne, perdoneu, ara m'ha vingut al cap la imatge aquesta de les dones bibliotecàries dedicades a la biblioteca gairebé com si fos un apostolat, no? Però bé, la qüestió és que allò va donar un moviment extraordinari de creació de biblioteques. Les quatre primeres, que es van posar en marxa l'any 15, repartides per al conjunt del país, tenien la convicció de que biblioteca era sinònim de formació, de civilitat i d'equilibri territorial. Això que ara diem equilibri territorial, perquè a més els van repartir per tot el país. I a mi us he de dir que encara em produeix una certa emoció anar a la de Valls i veure-la tal com la van imaginar, petiteta, molt petita, però feta amb una... ja es veu que hi ha un carinyo, una especial voluntat de que sigui un element de referència en la vida, en aquest cas doncs, de la vila de Valls. No? Ja es veu que allà hi havia intenció i que tenien clar el que volien. Quan dic una mica de trampeta és perquè fa 100 anys d'això, però han sigut 100 anys que no han corregut exactament igual, no? Hem de recordar que aquest primer projecte es va frustrar l'any 23 per culpa d'una dictadura que va deixar de creure en les biblioteques, va deixar d'impulsar el projecte, va liquidar la Mancomunitat, la institució que ho desplegava, i hem de recordar que vam tenir del 39 al 70 no sé quants un sistema dictatorial que tampoc recolzava el sistema bibliotecari. Sort que les biblioteques, perdó, sort que les diputacions van anar fent més o menys una certa feina, però en termes generals, deixant de banda l'inici de la Mancomunitat, els anys republicans, que van ser molt pocs, tot plegat, tot el que estem parlant, i vosaltres en sou vosaltres, el que representeu vosaltres té molt que veure amb aquesta data, tot plegat té molt que veure amb els últims 30-35 anys del nostre país. El sistema bibliotecari l'hem fet modern, sistema bibliotecari públic, l'hem fet modern i jo diria que fins i tot ens en sentim una mica orgullosos amb la gent que hi treballa i la feina que fan, els 25 milions d'actes de cultura que s'hi fan, de préstecs i d'actes de cultura que s'hi fan a l'any, o sigui, de persones que hi entren. La revolució que s'ha produït en l'àmbit de l'arquitectura des del punt de vista dels nostres serveis, l'impacte que tenen en les viles i ciutats del nostre país. Jo sempre que tinc ocasió d'haver inaugurat 10-12 biblioteques en l'últim any i mig, per cada vila, poble o ciutat de Catalunya on s'inaugura una biblioteca, per la gent la fa seva, la gent ha assumit que allò és un element molt positiu per al seu territori, des de tots els punts de vista, des del punt de vista doncs, del que significa per la lectura, des del punt de vista del que significa per la cohesió social de l'entorn. I és un plaer inaugurar biblioteques perquè no és un acte administratiu, no és un acte de l'administració pública, és un acte de la gent que la fa seva i les converteixen doncs, en un element de referència del seu lloc. Tot això ho dic bàsicament per significar dues coses, que hi va haver un moment essencial, fundacional, fa 100 anys, i que hi va haver un moment molt important, fa 40 anys, on vam decidir que, encara que en aquells moments ja se sentien veus dient que no calia fer biblioteques perquè això era massa, la modernitat implicava no fer-ne, això ja ho he sentit explicar,
el que és veritat és que va guanyar la posició de fer biblioteques i de fer-les bé, i avui tenim un sistema bibliotecari públic del que ens en podem sentir en termes generals més que orgullosos. En pocs anys, allò que altres països han fet pràcticament amb 70, 80 o 90, nosaltres ho hem fet amb 40. La qual cosa també explica per què algunes coses estan per acabar de fer. Per exemple, amb el sistema públic general ens falta acabar de relligar bé els vincles cooperatius, ara en parlaré del concepte, els vincles cooperatius entre les administracions que hi tenen a veure, els ajuntaments, les diputacions, la pròpia Generalitat. I amb això hi estem treballant, d'aquí poc presentarem, em farà molta il·lusió poder-ho fer abans que s'acabi aquesta legislatura, justament el carnet únic bibliotecari públic, una aspiració del conjunt del sector des de fa molts anys, que es produirà finalment ara com a conseqüència d'aquesta mena de cooperació que en termes d'argot amb la Carme n'hi diem alguna cosa així com la creació de la mancomunitat bibliotecària real, tangible, cooperativa entre totes les administracions que hi tenen a veure. Bé, tot això està al damunt de la taula, són algunes de les qüestions que justament heredem d'aquest passat, que ens enorgullim d'expressar que ha tingut un gran valor, que ha tingut la vocació de moltíssima gent. No sé si algú potser m'ho ha sentit dir, però en tot cas la majoria suposo que no. Jo trobo que una de les coses més culturalment emocionants que es poden fer és rellegir aquests dietaris fantàstics que els bibliotecaris i bibliotecàries han tingut la costum d'anar escrivint, que és una bona costum que espero que no perdeu, sobre les incidències de la vida bibliotecària, perquè realment tan adones d'aquest vincle tan profund entre vida cultural, vida social i vida bibliotecària. Per tant, aquest any té una missió principal, que és retre homenatge a totes aquestes generacions que han fet possible que avui ens sentim raonablement satisfets del que tenim en l'àmbit bibliotecari. Ara té una altra missió aquest any dedicat a les biblioteques, que és justament reflexionar molt sobre on estem i cap a on cal anar, reflexionar quins dèficits tenim, mirar de trobar les solucions, mirar d'entendre bé quines són les experiències més avançades o quines són les millors pràctiques que s'estan produint en el món, adaptar-les i nosaltres mateixos, tot allò que tenim al cap, mirar de posar-ho en primer pla. Bé, jo crec que avui ens inscrivim amb les dues coses, però aquests dos aspectes de l'any de les biblioteques, però molt especialment amb el segon, que és tot allò que hem de fer de nou, tot allò que hem de millorar, tot allò que hem de corregir, tot allò que hem d'aconseguir desplegar amb tant que reptes de futur. Que hem de ser més eficients, estic segur que tots els que estem aquí doncs, sabem que des de l'administració pública sempre aquest objectiu ha de ser-hi present. Que hem de ser més transparents en relació a la societat, també, i que per tant el retorn social de la nostra activitat sempre ha de pujar un punt o dos, és a dir, sempre hem de tenir l'objectiu d'intentar-ho pujar, doncs ben segur que sí. Per tant, tot això ho compartim, el que cal veure és de quina manera això es desplega. Probablement en l'àmbit del que avui parlarem també caldrà, segurament parlaria diferent si no hi haguessin eleccions de manera immediata, però atès que tenim eleccions, caldrà veure de quina manera en el procés electoral es reafirma una mica aquesta, la voluntat política, l'entorn de l'ordenament d'alguns àmbits bibliotecaris públics, com són les biblioteques especialitzades, que segurament aquí tenim coses per millorar, i com són en l'àmbit de les biblioteques escolars, que és l'altre àmbit on tenim molt camí per recórrer. Aquests dos àmbits segurament tindran també el bibliotecari públic, encara que aquest crec que el tenim una mica més ordenat. Bé, tot això implica administració o govern, en aquest cas compromès amb el compromís que vosaltres teniu amb la biblioteca especialitzada i per tant amb el servei que presteu al conjunt de l'àmbit administratiu, al conjunt del sistema administratiu del nostre país i per tant de retruc al conjunt de la societat. Els reptes que teniu plantejats els heu anat desplegant a través d'aquestes comissions de feina que heu anat fent i penso que estan ben plantejats, tots parteixen d'aquest concepte imprescindible d'una major cooperació entre tots els sectors, tots els àmbits que avui per avui
treballem de cara a la iniciativa, de cara a la vida social en la que estem vivint. Tenim el repte del canvi tecnològic, tenim el repte de la aquest sobredimensionament de la informació que ens envolta, tenim un públic cada cop més divers davant nostre, és a dir, un usuari cada cop més divers, tenim el repte de fer possible que el conjunt del sistema bibliotecari cooperi més amb xarxa, cooperi més. Acabo amb la idea de cooperar. Ara està molt de moda afirmar que el gran objectiu, i és una moda molt correcta a més, que el gran objectiu de futur és la cooperació, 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 iniciativa pública, iniciativa privada, dins de tots els àmbits de l'administració pública, una major cooperació, i qui ho proposa té raó. La sociologia nord-americana està bàsicament treballant en aquesta línia, gent com en Sennett, en Richard Sennett insisteixen en això. És una molt bona iniciativa, a nosaltres ens convé, però jo sempre dic que tenim un petit avantatge, que el nostre és un país fet justament de cooperació. Teníem cooperatives quan de cooperatives n'hi havia molt poques, fa 150 anys que tenim cooperatives, com a exemple justament, probablement, perquè allò que diem sempre, hem tingut poc estat i en canvi hem tingut molta necessitat de cooperar. Bé, ara que aquest concepte es posa doncs, en el primer pla de la sociologia, oi? De la sociologia acadèmica, doncs nosaltres simplement el que hem de fer és recollir les millors tradicions de la nostra pròpia manera de mirar i enfrontar-nos a la realitat social i política i polir-la i expressar-la amb la màxima convicció, perquè d'aquí ens sortiran doncs, els millors resultats. Estem vivint un moment políticament doncs, home, molt efervescent, no cal dir-ho, segurament es pot dir de moltes maneres, però aquesta és una manera de dir-ho sense exagerar, molt efervescent. No és efervescent per casualitat, és efervescent perquè, entre altres coses, en aquest concepte de cooperació que hi estem dient, sovint ens falla la pota més fonamental. El nostre és un país de societat civil, ha de continuar sent un país de societat civil, ha de continuar sent un país de ara n'hi diem instruments d'estat, oi? Pues d'instruments de societat civil, ha de continuar sent de societat civil, però al costat d'això ha de tenir una societat pública, és a dir, instruments públics eficients, ben dotats, amb els recursos necessaris, justament perquè la cooperació entre món públic i món privat pugui donar-nos el país que aspirem a tenir. Amb això estem, i per això crec que s'està produint en el país el debat que s'està produint. No és gratuït, és justament perquè tots intuïm que aquí hi ha moltes coses a millorar, que es poden millorar si tenim una administració pública millor. La nostra vol ser més bona, però està mal dotada, i si no la dotem bé, si no aconseguim una estructura, doncs que això que n'hi diem capacitat de prendre decisions amb sobirania i alhora amb recursos, doncs tot ens costa més. I com això del servei bibliotecari ja portem 100 anys intentant-ho, doncs tant de bo que anéssim posant ja els punts suspensius finals en el que hauria de ser un bon sistema integrat i cooperatiu del conjunt del sistema. Per tant, tot això ens remet bàsicament a la vostra magnífica tasca, feina, des del punt de vista professional. Penso que aquesta jornada el que bàsicament està destinada és a treballar entre vosaltres, veure quines són les coses que es poden desplegar amb més qualitat, fer una mica el programa o començar a indicar quin programa d'actuacions futures hauríem d'anar desplegant cadascú des del seu àmbit en el futur, i d'altra banda doncs, conèixer una molt bona experiència, que és la del país que ens explicaran. Per tot això, moltíssimes gràcies. Prendrem nota de les conclusions i estic segur que, a més d'emprendre nota, farem tot el possible, almenys des de l'àmbit de cultura, per recollir-ho, aplicar-ho i, amb tot allò que sigui possible, doncs, millorar totes les aportacions, a partir de les aportacions que ens feu, el sistema que impulsem, que em penso que té moltes possibilitats de millorar i engrandir a partir de les moltes idees condensades, acumulades, que teniu sobre com s'ha de millorar. Moltíssimes gràcies. Sí.